Hola, escriptores i escriptors i amants de les lletres en general. Soc Carla Gràcia i això és La Pàgina en Blanc. Vosaltres llegiu un llibre i sembla que el que posa en el llibre sigui una historieta que no té res a veure o que no influeix directament en la vostra vida directa, més enllà de que us faci evadir-vos de la realitat, etc. Estimats amics, estimades amigues, us haig de dir que no és així. Que grans llibres han influït i molt en la manera en com vivim, en les coses de les quals parlem i com en parlem. Avui, a La Pàgina en Blanc, parlem d'ideologia i narrativa. Avui us expliquem com transmetre la vostra visió del món a través de la narració. Parlem amb Yolanda Bataller, escriptora, editora i llibretera. I llegim Colònia DMZ, de Don Mi-choi. Segurament us sona un autor, George Orwell, i un llibre, 1984, perquè és un dels grans llibres de la història universal. Quan va sortir, a finals dels anys 40, va ser una crítica, tot i que era una distopia i semblava que parlava del 1984 com qui parla del 2078. Era una distopia d'un món molt similar a la Unió Soviètica. Quina casualitat! I es diu que és possible que Orwell rebés un cert suport, no sabem de quines característiques ni de quina quantitat, d'algunes institucions interessades en abaixar el poder que estava tenint la Unió Soviètica just després de la guerra i en l'inici de la Guerra Freda. Evidentment, 1984 va influir, però Un món feliç de Huxley també ha influït, i aquests són com molt polítics, però també els llibres que parlen sobre com veiem l'amor, sobre com veiem la nostra societat, sobre la nostra relació, les nostres relacions, la manera en què ens relacionem. Fa 4 dies no es parlaven, o els llibres que parlaven de l'adulteri en si era el gran tema. Ara, que una persona sigui adúltera en un moment donat és com, però només m'has d'explicar això, perquè això el que seria estrany és que no ho fos. No sabem fins a quin punt la societat modifica les narratives o les narratives modifiquen també la societat. Quan parlem de George Perec, de les coses, que és de principis, de finals dels 50, principis dels 60, com aquesta narrativa influeix en el maig del 68 i en la revolució de la crítica a la classe mitjana a l'entorn de París. Hi ha moltes grans obres que han influït clarament i hi ha d'altres que no ho sembla, però que també. Avui parlem sobre la ideologia. Podríem dir que la ideologia és la nostra relació amb el món i la distància que hi ha entre allò que vivim, les nostres circumstàncies reals, i les nostres circumstàncies imaginàries. Aquesta distància és la ideologia. Clar, aquesta distància pot ser més curta o més llarga, i pot ser més estricta, podríem dir, o més flexible. Però està en tot, perquè llegim la nostra vida com llegim les nostres històries. I només concebem allò que d'alguna manera ha estat imaginat abans. Huxley, a Un món feliç, ja concep que els nens naixeran de provetes. I ara molts nens neixen gràcies a uns processos tècnics. Encara no es fabriquen de manera com massiva, com a Un món feliç en els laboratoris, però anem en aquesta direcció i això ens genera moltes controvèrsies ètiques. Però això ja es plantejava als anys 30. També abans vam imaginar que arribaríem a la Lluna, amb Verne, abans d'anar-hi realment. És com que necessitem primer imaginar i després construir el camí cap allà. I aquesta imaginació és ideologia. Com t'imagines que serà el món d'aquí 300 anys? El fet que tu te l'imagines així, el narris així i el transmetis a milions de persones així fa que ells ja ho tinguin al seu imaginari i, per tant, influeixin en el món que seran. Els llibres no són neutres. Si nosaltres escrivim
narrativa sobre narrativa de mons on els diners, la imatge i la manera de relacionar-nos és tensa i capitalista, anem cap aquí. I no només a nivell de construcció social, sinó també a construcció interior. Quin tipus de narrativa tenim? Una narrativa més intimista? Per exemple, hi ha tota la línia de narrativa naturalista, intimista, actual, no? del Regne Unit, on es busca una consciència sobre la importància de la natura a través del contacte interior amb aquesta, no a través de hem de salvar el món. És imprescindible entendre que totes les narratives impliquen una ideologia. Identificar quina és aquesta ideologia és important per la nostra construcció com a persones, no? Construcció crítica com a persones, però també per estar atents a quan nosaltres escrivim. Quina és la nostra ideologia quan nosaltres escrivim? Què estem transmetent una i una altra vegada? Per exemple, i això ho entendreu de seguida quan us plantegeu els personatges de la meva història, tendim a posar moltes vegades tenim menys personatges femenins que masculins. Perquè en un grup és molt difícil que hi hagi 4 noies i un noi. És més fàcil que hi hagi 4 nois i una noia. O són totes noies, i llavors és una novel·la femenina, amb totes les conseqüències que això implica, que clar, això que feu les dones i aquestes coses, o és una novel·la que dirien normal, on tots són homes, i hi ha una dona que és la pobra secundària o la femme fatal o la dona objecte que l'han assassinat i hem d'identificar qui l'ha matat. I això és ideologia, també. Intentar trencar aquestes petites ideologies que anem transmetent en les nostres històries és fonamental. Per tant, jo us dono alguns consells. Número 1. Identificar la teva obra i la teva pròpia ideologia. I això és molt difícil, jo crec que és el més difícil, perquè quan ens diuen tu ets racista, jo no. I quantes persones d'altres races estan en la teva novel·la? Bueno, però passa en un poble d'Osona. Ah, clar, en un poble d'Osona només hi ha blanquets, ja m'ho sembla, perquè hi visc i ja ho sé que és així. No, la nostra ideologia, vulguem o no, que és una translació del que hem mamat, surt en les nostres obres. Hem d'agafar perspectiva i contrastar amb altres possibilitats. Número 2. Si vosaltres sou d'aquells que teniu molt clara la vostra ideologia i la voleu transmetre al món, em sembla fantàstic. Però vigileu, perquè als lectors no els agrada que els diguin com han de veure el món. Els agrada arribar ells sols a les conclusions. Eviteu transmetre la vostra ideologia a través del narrador, perquè clar, hauríem de fer alguna cosa amb el món, etc. Sí? Transmeteu millor el vostre personatge principal, que sigui ell qui parla. Número 3, i molt lligat al número 2. D'acord, teniu molt clara la vostra ideologia, però inclou altres postures. Inclou les altres postures dins del mateix debat, perquè llavors serà molt més interessant, molt més profund i molt més enriquidor per al lector. I número 4. Totes aquestes ideologies, que està molt bé que les penseu i que les vulgueu transmetre a través del diàleg, a través d'altres postures, no a través del narrador, també les podeu transmetre a través de detalls i d'altres materials. Per exemple, quan jo vaig escriure 7 dies de Gràcia, vaig incloure fragments de diaris reals dels diferents bàndols. I els mateixos diaris parlaven per ells per si, no? És a dir, no feia falta que jo fes una lectura d'això, sinó simplement llegint les morts que hi havia hagut i els altres que deien que bé que hi ha hagut aquesta intervenció de l'exèrcit, el lector arribava a la sensació d'injustícia, no? Sense que jo li digués. Per tant, deixeu que sigui el lector qui prengui una conclusió i utilitzeu per això materials varis. No ha de ser només la narració, poden ser fragments de diaris de persones que van viure en aquella època, poden ser fotografies, poden ser molts elements, perquè al final la literatura és molt àmplia i la narrativa és molt àmplia, no només és allò que escrivim. Em sap greu si us he trencat la idea de que la literatura és només història, sinó que hi ha una voluntat, a vegades política, a vegades simplement d'estereotips que es van perpetuant, però que en qualsevol cas és una
una generació de realitats socials futures. I vosaltres, estimats amics, amigues, estimats escriptors, escriptores del futur, creareu aquestes realitats del futur. Per tant, feu amb consciència. Avui us porto un llibre d'aquells que són necessaris. Necessaris per vosaltres, per experimentar amb un tipus de literatura que s'està fent, que ja és un corrent, que deixa de ser únicament la narrativa d'uns fets per incloure molts materials, com us deia, molts tipus de narrativa diferents, com podria ser de poesia, de fragments de teatre, de notes, de memòries visuals, de biografies, tot junt construeix una narrativa. És el llibre Colònia de Meseta, de l'autora Dawn Mi Choi. Bé, és una poetessa, en realitat, activista. La colònia de Meseta és la zona que divideix les dues Corees, és una zona desmilitaritzada, que no hi ha, en principi, que és com neutral, però que va viure i patir molt. És molt interessant, no? Diu l'autora: sovint em pregunto, el meu art perpetua l'amnèsia històrica? Desitjo que la meva obra generi resistència literària contra les fronteres geopolítiques, incloses les fronteres de les convencions lingüístiques i literàries. Espectacular, no? I amb aquest llibre el que pretén és un recopilatori és molt curiós perquè tant d'ocells en perills d'extinció com d'orfes de la situació política i del cop d'estat i de l'imperialisme americà i la postcolonització americana a Corea, com d'exiliats, de persones que hi continuen vivint i com hi continuen vivint. Les fotografies les va fer el seu pare, per tant hi ha una part també d'autobiografia, sense dir-ho, i de biografia del seu pare. Llavors, és el punt de trobada d'aquesta, podríem dir, denúncia anticolonialista, sense dir-te, fixeu-vos què li va passar al meu país, i fixeu-vos que terrible que són els Estats Units, sinó que diu, això és el que va passar, aquesta és la situació, et llegeixo coses d'aquell moment i tu en treus la teva conclusió. Jo us llegiré un escrit que de fet no és d'ella, que és d'una òrfena, Heo Jeom-dal, de 10 anys, d'aquella època, que diu així: encara em feia pipí al llit. Tenia por d'anar a la latrina del pati. La mama em va amenaçar dient que em posaria un garbell al cap perquè anés a demanar sal de casa en casa. De sobte, els soldats aparegueren i van cridar que sortíssim, fins i tot a la meva àvia em bolqués. El meu avi va voler entrar a casa per agafar la seva caçadora, però els soldats no el van deixar. Van incendiar la nostra casa. Es van cremar molt de pressa, ja que el sostre era de palla. Els soldats ens van posar en un barranc i ens van disparar. Llavors van incendiar els cadàvers. Els morts feien olor de carn a la brasa i vaig vomitar. La meva germana encara estava viva després que li disparessin 7 vegades. Una bala em va travessar la galta esquerra. No puc somriure. La cara no em deixa. Vaig cuidar la meva germana dins la nostra casa cremada. Només li examinava els forats de bala del cos del matí a la nit. Després d'una setmana, els soldats van tornar i van fugir. Ja que la meva germana no podia moure's gens, li van tornar a disparar. Aquesta segona vegada va morir. El meu pare va morir a casa de la meva tieta. No va sagnar gens, però li rajava aigua de les ferides. Era tan profunda com el barranc. Mesos després, en un somni, vaig veure la mama i la meva germana. Aigua. No podia aturar l'aigua. És el recopilatori d'una de moltes orfes i òrfens que recull aquí. També recull això, aus en perill d'extinció, situacions. Fixeu-vos que és un llibre molt gràfic, amb poesia visual, també, que et fa sentir
i arribar des del sentir a la reflexió, que és una altra manera de reflexionar més profunda. I ara volia llegir-vos un text que aquest sí que és seu, a partir d'una fotografia, que és una fotografia de dues nenes agafades, i diu així: en realitat tots érem àngels. Érem àngels en bruses blanques com les grues de clatell blanc. On són les nostres mares? No culpem els nostres pares, estan ferits i malalts. Nosaltres també vam néixer durant la guerra, l'any de la revolució estudiantil, després del cop d'estat, sempre durant la llei marcial. Tots som orfes, orfes que no són orfes, àngels que no són àngels. També ploràvem, també cantaven, oblong, oblong. És una obra traduïda per Anton Pujol i Joan Elias Adell, publicada per Raig Verd. És una obra fonamental, d'aquelles que canvien coses, no? que mouen el món cap a coses millors, que fan això que diu ella, no? Aquesta resistència literària. A vegades simplement escrivim històries o volem llegir històries d'entreteniment, que no són simples, que ja us dic, que sempre hi ha una ideologia darrere. I a vegades llegim coses necessàries. I aquesta obra, que és National Book Award 2020 dels Estats Units, jo us la volia portar, perquè sabeu que els llibres es poden construir de moltes maneres i que a vegades està bé aquesta resistència literària. A veure si us hi animeu. Benvinguts a un espai que ja us vaig presentar fa temps, que és la Boqueria de Dona, on fem les nostres entrevistes, ja ho sabeu. Darrere d'aquesta boqueria, que és espectacular i que molts m'heu dit quin lloc més especial, no? Jo sempre us invito a que hi aneu presencialment, hi ha una persona, no només un equip de persones, sinó sobretot una persona que els que esteu en el món cultural de Catalunya la coneixereu segur, perquè és una de les persones més potents que tenim a Catalunya, que tira més projectes i que segur que si veieu moure's alguna cosa en el món cultural, està ella darrere, que és la Iolanda Bataller. Gràcies per haver-nos donat aquest espai per conèixer-te i conèixer una mica més els projectes en els que estàs i la teva trajectòria, que a mi m'interessa molt, perquè de veritat que quan em preparava l'entrevista d'avui pensava tenim poca gent tan preparada, amb una carrera aquí i a fora, no? A la Universitat de Barcelona, a Southampton, un MBA, has donat classes a Los Angeles, vull dir que ets una dona amb molta saviesa, amb molt coneixement, amb molt món, i que tenim aquí a Catalunya, perquè normalment es queden a fora. Per tant, encantats! Moltes gràcies per convidar-me, moltes gràcies per poder compartir amb vosaltres que esteu fent també una feina tan necessària. Jo m'agrada dir que tots som baula i que al final totes les persones que estem sumant per fer arribar la cultura, la llengua, la literatura arreu, no? Ens hem de fer costat i per tant és un plaer que tingueu aquesta boqueria i aquesta Ona Pau Claris com el vostre plató, com a casa vostra, i que i tant totes les persones que vulguin i vinguin. Jo porto molts anys certament treballant, vaig començar a treballar de molt joveneta, i sí, la meva vocació i la meva dedicació des de molt jove sempre s'ha mogut en l'escriptura, en el periodisme, en l'ensenyament, que també m'agrada moltíssim i que considero molt clau, i efectivament en el món dels llibres. En el món dels llibres com a escriptora i com a editora, que és el meu ofici, i per tant, quan ara ja fa més d'un any, en Tacho Benet, el propietari d'Ona Pau Claris i aquest grandíssim empresari i alhora mecenes cultural tan clau, penso, per la cultura de Catalunya i dels països catalans, em va proposar de venir a dirigir aquest projecte, ho vaig veure claríssim, perquè al final en la cadena del llibre ho he fet tot i certament una editora sempre és una editora, com una escriptora sempre és una escriptora, però sí que és cert que els darrers ja fa més de 20 anys que dirigeixo projectes, quasi sempre en l'empresa privada i en l'àmbit de la cultura, tot i que
Els darrers 3 anys abans d'Ona vaig dirigir l'Institut Ramon Llull, que també està molt lligat amb tot això que parlem, perquè al final és fer arribar aquesta llengua, aquesta literatura, aquesta cultura catalana al món, i per tant molt lligat també amb aquesta casa, amb Ona, perquè al final aquesta casa són 833 metres quadrats de tot en català, però sempre amb aquesta voluntat de cap al món, que està molt lligada amb la trajectòria que tu comentes, no només professional aquí, sinó als Estats Units, a Anglaterra, també en altres moments a Sud-àfrica, a la Índia, diferents projectes on he pogut col·laborar des de fa més de 30 anys, però amb aquesta visió de fer arribar la literatura catalana al món, aquesta catalans universals. Que explicaves, no? Aquest espai que heu obert a Ona d'escriptors catalans traduïts a altres llengües, perquè és important que se'ns conegui a fora. És importantíssim. I per què? Perquè cada vegada més, en aquest espai que és preciós i que, com tu explicaves, és també un lloc on hi ha grandíssimes obres d'art, hi ha obres d'art de primer ordre, hi ha tota la part de la llengua i de la literatura, però també la part de la música. No oblidem que Ona neix fa 60 anys i que neix amb música i amb lletres i amb la nova cançó. Poder dirigir un projecte així em sembla meravellós, perquè més penso que si ho fem bé entre tots, i per això deia al principi de totes les persones com vosaltres, ajuntar-nos, sumar forces, és un abans i un després per les lletres catalanes. Però sempre, amb això que tu deies molt bé, que és el que nosaltres hem passat a anomenar aquest Catlit Experience, que és hem creat aquest llibret que explica el projecte en anglès per qualsevol persona que entri, sigui de qualsevol lloc del món, però sobretot lligat a aquesta secció que hi ha a la sala, que anomenem també Catlit Experience, que és bé, vostè ve aquí i igual visita diferents parts de la ciutat, o visita Girona, o visita Tarragona. Però això també és Catalunya, no? És com això també és perquè les lletres o la llengua és el territori. Exactament. I entendràs molt millor Gràcia si llegeixes La plaça del Diamant. I coneixes la Mercè Rodoreda, per posar l'exemple de la que seria la nostra dama de les lletres catalanes. Sovint, quan trec un llibre, una de les primeres preguntes que em fan és per què en català, si vendries més en castellà. De fet, alguns companys meus escriptors d'aquí de fora em pregunten per què escrius en català si en castellà vendries més. En una llibreria que ja costa que funcioni, clar, per què només en català? És un tema que no només està al debat a l'escriptura, sinó, per exemple, a les xarxes socials és un tema habitual, i tots coneixem casos, exemples. De fet, n'hi ha una que col·labora habitualment amb Ona, que és la Juliana Canet, que han pres l'opció de fer-ho en català. A veure, hi ha aquella frase, em sembla que és de la Montserrat Roig, d'escric en català perquè em dóna la gana, perquè, clar, al final és com quan a les dones ens confronten amb preguntes que no li faran mai. Jo, com a directora, les he hagut de viure moltes vegades, ai, és directora, o estàs reunida aquí? Amb els fills, o com tu combines. I dius, bé, en aquesta taula hi ha 14 directors, que també tenen fills. Però m'esteu fent la pregunta a mi, i vosaltres com us ho feu? Doncs també, és a dir, generalment, quan pertanys a la minoria que sigui, o el que s'ha entès com a minoria, o en els llocs on no se'ns esperava, o que és un tema que n'havíem parlat d'aquell darrer text, el petit assaig aquell meu de a través de fer les coses de la teva manera, el llibret aquest de lideratge, és el mateix qüestionament, és el que tu has dit molt clar. Generalment a una persona no se li pregunta per què escriu en anglès, en francès o en castellà, però en canvi, els que escrivim en català o en altres llengües considerades minoritàries o minoritzades, o que molts voldrien que fossin així, però que en canvi, en el cas de la literatura catalana, tenim una tradició literària que és absolutament equiparable a qualsevol altra llengua del món, i en alguns casos més, és a dir, partir de Ramon Llull, ja ho estem dient tot, i hi ha altres exemples que és evident que si haguessin sigut anglesos, anglosaxons, serien Déu nostre senyor. Escriure, sobretot escriure ficció o no ficció, però creació, té molt a veure amb coses molt íntimes. Aleshores també és amb aquella llengua que tu connectis més íntimament, entenent també, i jo ho he fet diferents vegades, que tu pots escriure en català i tu mateixa fer la versió castellana, si et sents còmode fer l'anglesa,
o el que t'abelleixi. És a dir, que jo sempre respecto el que faci tothom i tot em sembla bé. Ara, si tens alguna mena de sentit de militància o d'entendre que tornem a ser en un moment històric que, per desgràcia, la situació de la llengua és perillosa, i no perquè ho digui jo, no, perquè la gent que es dedica als estudis de les llengües veuen que el català està en perill, caram, si tu hi pots col·laborar, col·labora. I a mi m'agradaria que acabéssim, que ens expliquis un record de petita. Com neix aquesta Iolanda apassionada dels llibres i de la llengua catalana? Que bo, això és una bona pregunta i no me l'ha fet ningú, crec, i m'agrada molt. Mira, jo de petita parlo 8-9 anys, soc la gran d'un matriarcat amb moltíssimes cosines, i jo era la gran. Això em sona. Moltíssimes. I em dedicava, sobretot, principalment, a inventar-me aventures per totes les cosines. Fèiem cabanes als arbres, fèiem cabanes a casa la iaia amb llençols, i jo era molt una nena que vivia, per sort, i crec que em fa, a la natura, o sigui, m'agrada des de molt petita bussejar, bussejo amb la boca oberta, que és una cosa bastant, com si fos un peix, però és una cosa que em relaxa molt, que l'aigua entri i surti, que tinc una gran connexió amb els arbres, amb pujar als arbres, amb fer cabanes amb els arbres. Per tant, fins als 10, 11, 12 anys, els meus pares es queixaven de que jo no llegia. No llegia, jo vivia molt bé. Però vivies en les històries. Sí, això sí, inventava històries, però llegia poc, és així. I es queixaven. I llavors un bon dia, em sembla que a la casa de la platja em vaig trobar sobre la taula, crec que l'havia deixat la meva mare, que no és la literatura catalana, és a dir, però vaig connectar amb aquest text i va ser un tom, Crònica de una muerte anunciada de Gabriel García Márquez. Jo tenia 12 anys, no és un llibre per una nena de 12 anys. Però els meus pares eren molt joves, o sigui, amb els meus pares ens portem molt poc, ell estava allà, se'n van anar a dormir, i jo vaig quedar allà al sofà, vaig començar a llegir aquell text i no vaig parar. O sigui, a més té aquelles primeres 4 pàgines, que són molt temps. Que jo vaig pensar, això, aleshores què ha passat aquí? No existia Netflix, no existia res, però jo imagino que devia ser el més proper al que els nens d'ara senten quan veuen un true crime de Netflix, no? Vaig quedar allà enganxat fins al final. I a partir d'aquell dia, 12 anys, em vaig convertir en una lectora compulsiva. Però compulsiva vol dir, perquè a més a mi quan m'agrada una cosa... Fins al final. Correcte, al 150%, quan crec en un projecte, que és el que estem fent ara aquí. Aleshores, a partir d'aquell dia, com passa molt amb els pares, era el contrari. Llegeix massa, a la nit jo allà amb una lot... Descanses, a dormir... Són les 8 del matí i vaig dir, escolta, ara llegeixo. I a partir d'aquí ja mai m'he aturat. Sí que és cert que des de molt petita escrivia diaris i a partir d'aquí vaig començar a descobrir tot el món de les dones escriptores. Algunes escriptores que ara jo mateixa he arribat a editar en català o que ara aquí les tenim en català, quan jo era petita o jove o no es trobaven, les llegia en anglès, les llegia en francès. Bueno, vaig començar a descobrir això, no? Des de Marguerite Duras, a Juna Barnes, a la Víctor Català, a la Rodoreda, a tantes altres, i vaig començar la Dickinson, quan encara ningú sabia que era la Dickinson. Per sort he tingut una formació des de molt petita, molt internacional. Vaig tenir la sort de tenir la professor de literatura francesa, també amb 12 anys, el Jordi Sarsaneda. Ostres, això és un privilegi, és un regal. Amb aquella veu que tenia i que recordo que ens feia sortir allà al costat seu a recitar i jo, amb aquesta imatge que em dius de petita, Jordi Sarsaneda era molt gran. Llavors, ell assegut i jo dreta, era com ell, i jo allà davant, i llavors era frères humains qui après nous vivaient, l'albatros, toujours pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros. I ella em frenava i feia toujours pour s'amuser, i jo intentant fer la veu greu. Una altra cosa que a casa estaven com molt sobtats, que quan jo era petita no hi havia... De fet, quan jo vaig de petita no hi havia tele a casa i poder arribar que jo tenia 6 o 7 anys. Però molt aviat a la Casa de la Muntanya podia connectar amb el programa que feia Bernard Pivot. Ostres, a França. Exacte. I llavors, no sé per què,
Et quedaves em flipava absolutament... amb l'apòstrof i aquell senyor Totalment. parlant Tantes hores i amb hores. Badois, Sí, una de les que recordo moltíssim era amb Nabokov, no? Parlant. I clar, els meus avis allà a la muntanya miraven com deia aquesta nena, què li passa? Tot això, jo crec que... Però m'ha agradat molt perquè no ho havia explicat mai. Doncs és preciosa, aquesta història és preciosa i l'has d'explicar, perquè haver viscut tot això, no?, i que formi part del que ets. Moltes gràcies, Iolanda Bataller. És un privilegi tenir-te a la cultura catalana, que impulsis tota aquesta feinada, que és absolutament necessària i que estic amb tu, hem de cuidar la nostra llengua, que al final som nosaltres i la manera com sentim I tant. I vivim al món. Moltes gràcies a tu, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies. Avui que parlem d'ideologia i escriptura, avui us animo a fer una cosa diferent. Estic convençuda que hi ha alguna cosa en aquest món que us agradaria canviar. I ja no dic que s'acabi la fam al món, que és com molt gran i vols dir que jo això ho puc fer. Potser podeu agafar coses més petites, però aquestes coses petites agafeu-ne en una i feu un bon discurs. Un discurs que hagi de canviar el món, com el discurs de Martin Luther King. Mireu-vos-el, jo li poso als meus alumnes, mireu-vos-el, analitzeu-lo i feu un discurs. Petit, pot ser més curt, pot ser més petit, amb les seves al·legories, amb els seus objectius, amb els seus passos, fins a una conclusió final, evident, que hi ha moltes coses que s'han de canviar en aquest món i, a més, vosaltres hi podeu contribuir. Fins aquí el programa d'avui sobre ideologies i escriptura, ideologia i narrativa. Espero que us hagi agradat, que us hagi interessat, que us motivi a canviar el món, perquè també és important, i podeu recuperar tots els nostres programes a través de FibraCat TV a la carta i al meu YouTube. Si teniu suggeriments, si voleu compartir els vostres discursos per canviar el món, encantada, a través de les meves xarxes, així que pugui us contestaré. Que vagi molt bé i ànims amb això de canviar el món.